desmesurada, saltant-se els mínims criteris de proporcionalitat i a la nostra ciutat. Sí, ens van atonyinar, estomacar i ferir a tots, sí, a totes i tots, perquè si venen de fora a fer mal a la meva veïna, em fan mal a mi. I ho van fer als nostres carrers, als nostres espais públics. Els carrers i les places són els nostres espais públics, sí, són les artèries de la ciutat, és on batega la ciutat. Un carrer és on compartim, on hi passegem amb la parella, on esperem l'autobús. És una de les senyes de la nostra identitat. Fins i tot hi estem empadronats. I aquí voldria fer un record per als presos, les preses i els exilats i exilades polítiques que no poden fer-ho, no poden passejar pels seus carrers. Els espais públics són compartits, cert, però han de ser compartits en llibertat. Compartir no implica unanimitat ni homogeneïtat. De fet, els espais públics el que han de ser és plurals i no pas neutrals, com alguns han defensat últimament. Perquè imposar la neutralitat acaba esdevenint l'absència d'opinió. Perquè la neutralitat, entesa com a homogeneïtzació del pensament, ens acaba transformant en una societat totalitària. I es dona la trista paradoxa que hi ha veïns i veïnes de Lleida que estan obligats a identificar el seu domicili amb personatges com l'alcalde Areny, que va fer matar, depurar lleidatans i lleidatanes, que van patir la repressió de la postguerra, no de la guerra, que també se'ns obliga a homenatjar el passat ignominiós i se'ns negarà a recordar i honorar la defensa de la democràcia, se'ns